de Racó del Llibre. Aquest programa doncs, també és de la ràdio del 84, d'Hostal Ric, el dial 105.8 FM. I també, com sempre, doncs, tenim aquí els nostres col·laboradors, en Pep. Molt bona tarda. I en Salvador des del control. El convidat doncs, és en Jordi Civina Camps. Bona tarda, Jordi. Licenciat en Periodisme per la Facultat de Ciències de la Comunicació de l'UAP, o sigui, de la Universitat Autònoma de Barcelona, a l'any 1999. I va néixer, doncs, a l'any de Jordi Vidal, l'ofici d'arbitrar d'aquest any, que és el que avui en parlarem aquí, no? També d'un capítol sobre Breda, dins l'obra El camí dels països catalans, també aquest any. També és autor del capítol Club Patí, dins del llibre Coneguem Breda, el combat a la sardana, que serà l'any 2002. Ha estat guanyador d'un exèrcit al Premi Ciutat d'Igualada de Narrativa per l'obra Conter, que serà l'any 2003. I també ha estat guanyador del Premi de Narrativa Breu de la Universitat Autònoma de Barcelona per l'obra Dorm, això el 2002. Després també hem de dir que té un blog i des d'aquí doncs li donem les gràcies per lo bé que ha deixat el programa, eh? És paranoies vàries i res, un conjunt de reflexions que faig de tant en tant, quan me'n recordo i a vegades el deixo uns mesos sí? Sense actualitzar. Com ara fa dir a la tercera de la pantalla. Sí, ara ja, últimament sí. I després també, director del digital, Perico i Numans.cat, també ho estàs fent actualment, sí. Que això és una pàgina web oficial, o... Això és rosa, com has dit, a veure... Perico, el teu pare hi podria anar, a Perico. Sí, no. Embranzida, perquè sí que tractem el futbol espanyol en aquest cas, però sí des d'un punt de vista diferent. Per exemple, tenim una secció que es diu Cultura Esportiva, on analitzem llibres que tracten sobre el futbol, llibres que tracten sobre l'esport en general, o pel·lícules de futbol, i fem una mica de crítica literària o cinematogràfica També ha col·laborat en diferents mitjans de comunicació esportius, com Blas, El Marca, El Mundo Deportivo, 23 Pericos, i d'altres sembla que no. Després, diaris generals com Que fem llet, La Vanguardia, Diari de Girona, El Punt, i revistes com ara Novias d'Espanya, Frutas del Mundo, i després també la Ràdio de 84, Ràdio Marca, i el llibre és nomenat Ser Jordi Vidal, considerat com un dels àrbitres millors del món, tampoc és sobre patins. El llibre comença amb un pròleg d'en Carlos Grasta, o Grasso de Pes, perquè president de l'Europeu de Roller Hockey, segueix amb una introducció de l'autor, en Jordi Civina, on explica la relació amb el que ha sigut tot amb en Jordi Vidal. No? Ell és, com he dit abans, àrbitre que és sobre petit. A la pàgina 13, doncs, comença el partit, que així és com acaba, doncs, el pròleg i saber com viu l'àrbitre, ni els àrbitres moltes vegades volen fer declaracions per demostrar amb ells com viuen. I en aquest cas, si és d'un esport com l'hoquei sobre el patí, que sí que és molt... No hauríem de dir hoquei, eh? Sí, en català? Sí, hoquei sobre el patí, ja sí. Tu has vist, així com hem vist, i més en una pista d'hoquei, que diguem que el públic està tan a prop, no? Que és tan fàcil poder saltar. És que demostrar, suposo que anirem mentre no, per la regeixa, no? Només per situar la qüestió així general. Així com, no sé, doncs...